Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper. Avui vull parlar-vos de El libro negro de los colores de Menena Cotin i Rosana Faria. En la fira del llibre jo tinc un ritual que és que sempre vaig a comprar-me un llibre que ja porto temps buscant, però m'he d'endur una sorpresa que jo trobe entre les casetes, de manera que m'agrada explorar el que n'hi ha, que em recomanen. I este llibre en concret no me va recomanar ningú, però em salta a la vista des del principi. Em crida l'atenció el títol, El libro negro de los colores, perquè em pareixia com una contradicció, que si parlava de colors fora tot negre, i el vaig fullejar i vaig fixar que, efectivament, tot és negre. Totes les pàgines són negres. No sé si es veu que ací dalt està el text en braille i que a aquesta banda teniu el dibuix. El narrador del libro negro de los colores és un xiquet invident. No s'explica, però es va deduint per la narració, a banda que en dona una pista en la coberta posterior, però el que és la narració en si no es diu i simplement es transmet el text. El xiquet invident narrador el que fa és explicar-nos com sent ell els colors. Els adults li han explicat el nom de cada color, però ell el que fa és transmetre sentiments. A cada doble pàgina tenim l'explicació d'un color amb un text molt bonic, molt ben escrit, molt curtet, una frase, el tenim en text imprès normal i dalt, no sé si es veu, està sobreimprès en braille. A la pàgina contrària teniu un dibuix del que acaba d'explicar el text i també està sobreimprès, de manera que en aquest relleu podeu tancar els ulls i tocar-lo. Cada pàgina explica la sensació d'un color, té el text en braille, el text normal i el dibuix, i al final del llibre trobem l'alfabet en braille. Podem començar pel final i intentar aprendre'ns un poc l'alfabet i després anar a les pàgines, o començar a deduir per l'escriptura de les pàgines, perquè és lletra per lletra en realitat, i poder aprendre a llegir en braille. A mi m'encantaria saber tots els idiomes del món i tots els alfabets, i sempre he tingut especial curiositat per aprendre llenguatge de signes i per aprendre braille, perquè tinc la teoria de que quan siga major de llegir tantíssim perdré la vista i m'agradaria poder seguir llegint. I també em faria molta il·lusió que alguna vegada algun dels meus llibres es fera en braille. De manera que jo ja fa un temps que vaig començar a intentar aprendre o estudiar l'alfabet en braille, i és un llibre que ja d'entrada, per aquest motiu, me'l vaig voler comprar. Però a banda, després, en la lectura, em va captivar el text, perquè és molt senzill, però transmet moltíssimes coses. Té aquesta tècnica que ho explica una persona des de dins, que és una persona invident que intenta explicar-te com se sent, i no una persona que li explica al xiquet invident com són els colors, sinó que és l'invident qui diu com se sent amb aquests colors. I està la tècnica que siga un xiquet perquè ho fa més innocent, explica que el llenguatge siga tan senzill, que les frases siguin tan curtes, i explica també la senzillesa dels conceptes que està explicant, perquè un adult probablement ho complicaria tot. Els exemples són molt bonics, són molt evocadors i transmeten unes sensacions molt boniques. A mi m'ha encantat este llibre, el format, el disseny, té un premi de la Fira de Bologna de Literatura Infantil, i la veritat és que és molt merescut. Té un premi l'edició en si, pel concepte, per com està editat, pels materials. A mi m'ha agradat molt el text. M'han agradat especialment les descripcions del color roig i del color marró. El color marró, per exemple, diu: el color café cruje bajo sus pies cuando las hojas están secas. A veces huele a chocolate y otras veces huele muy mal. Com sempre es diu, quan ens privem d'un sentit s'aguditzen els altres, i la descripció utilitza sentits com l'olor. No diu color marró perquè el marró és un terme visual, el que fa és utilitzar el cruixit, que és un so, parla de color cafè, que ja ens transmet l'olor d'aquest aliment, parla de les fulles seques, i seques també ens transmet aquesta textura, aquest cruixit posterior, de manera que ens està descrivint, amb els altres sentits que sí que té, el sentit que li falta. També m'agrada molt el color roig, que diu: el rojo es ácido como la fresa y dulce como la sandía, pero duele cuando se asoma por el raspón de su rodilla. És un altre ús de, en aquest cas, el sentit del gust, i també aquesta sensació del dolor amb una ferida. De manera que, com dic, utilitza els sentits que sí que conserva, tacte, oïda, gust i olfacte, per descriure la vista, que és el sentit que li falta. És un llibre molt bonic, és un format que no és excessivament gran, és un llibre que a mi m'ha agradat moltíssim i que recomano a tots que el busqueu i el compreu. No sé si encara s'edita, però si podeu, teniu-lo, perquè és una joia per a tindre en casa. És un llibre molt especial, és un llibre molt diferent, i m'agradaria que si algú el té o l'ha llegit o l'ha comprat o teniu alguna cosa a dir-me, ho deixareu tot com sempre en la secció de comentaris.